Ja fa un any que funciona el servei català del doblatge, pel qual a través de TV3 s'assumeix doblar al català pel·lícules d'estrena estrangeres, però no per ser exhibides, sinó perquè quan surten els DVD que es lloguen o es venen es pugui triar aquesta llengua. Hi ha persones que cal eliminar. Que ets un assassí a sou? Sí. El doblatge al català se cedeix gratuïtament a les distribuïdores i s'ofereix a qualsevol canal de televisió que ho demani. Aquest any s'ha doblat al català una tercera part de les pel·lícules estrenades a les sales de cinema, 135 en total, però l'objectiu és arribar al 100%. El pressupost ha estat d'1,5 milió d'euros. De moment, hi ha un problema amb les grans distribuïdores americanes. Només una, Columbia, accepta el català. Jo diria que és convèncer-los aquí, però que a la seva vegada això es pugui extrapolar als anys. Farem servir tots els camins, per subtils que siguin, de la diplomàcia i del convenciment per arribar a totes les majors americanes. Quan trigarem a arribar-hi ja ho veurem. Però en qualsevol cas, procurarem que totes segueixin l'estela de Colòmbia i, finalment, no hi hagi cap terreny exclòs a la llengua catalana en aquesta matèria.